No vaig a dir noms, però anem a fer-li un homenatge al molt honorable. Sí o no, una miqueta. Vaja, una cosa visual, no, això no és polític, és una cosa, diguem, artística. No és ninguna cosa política, és com una dansa contemporània, ¿vale? Mira. València! Així que deixeu-me fer un minutet, per l'amor de Déu, sí, no, sí, un minut de don, el molt honorable, el president de la Generalitat en Che. Així en València és la Generalitat. Sí, senyors, una miqueta de don Francisco Cal, vinga! Per favor! Si algú vos diu algo, digueu-li que vinguin a ma casa, vale? Que me busquen ahí en Picanya, ni ho trobaran. Picanya no saben ni que existís. Senyores i senyors, amb tots vostès, la que vosaltres coneixeu, la bèstia! Vinga, s'aplaudiment! ¡Valencianos! ¡Cabanyol! Ahora, ¿per qué fas de Rita? Pregúntame per qué. ¿Per qué? Perquè m'encanta. No puc evitar. Senyores i senyors, no s'ha de fer res, vale? Per a fer de Rita només has de deixar-te portar. Valencianos! Vaig a dir una de les frases més boniques que va dir Rita per a defensar el seu amic. Vos la puc dir, sí o no? Sí! Rita va dir una frase, bueno, Rita es va plantar.